Bé, m'agradaria dir quatre coses sobre els cercadors d'aigua. Aquesta facultat que tenen aquests homes i dones per trobar aigua, que ells diuen tenir contacte, tenir corrent. Els científics diuen que aquesta facultat de trobar aigua se diu radiestèsia. Però també amb aquest fet de cercar aigua amb una verge, amb un fil de ferro, etc., du associades un parell de supersticions. Diuen que per ser bon cercador d'aigua has de tenir en el palmell de la mà aquestes rues, una M ben dibuixada, que les rues de la mà en el palmell dibuixin una M ben definida. Diuen que així segurament seran bons cercadors d'aigua. Després, altres supersticions diuen que aquí on les ovelles cesten, on fan cesta en l'estiu, aquí no importa cercar aigua. Aquí on s'aixeuen les ovelles per cestar no s'hi troba aigua. També una pràctica supersticiosa del dia de Sant Joan era, per cercar aigua, era que quan tot d'una que sortia el sol, s'ageien en terra dins un cementer i miraven si sortia baf. Si sortia baf de dins la terra, deien aquí aigua i cercaven l'aigua allà. Però únicament el dia de Sant Joan. Una pràctica molt antiga de la pagesia mallorquina era, per cercar aigua, era tenir tancat un ase 7 o 8 dies, molt de temps, tancat, i llavors en el 7 i en l'octau dia el mollaven. L'ase corria, fins que arribava a un punt que se geçava, se posava en terra, i deien que aquí on s'havia ajagut l'ase, aquí hi havia aigua subterrània. Bé, això són curiositats molt antigues sobre els cercadors d'aigua. Bé, els cercadors d'aigua, l'enemic, l'element geològic més que ens pot enllanar més és el blau, que diuen ells. Què és el blau? El blau és una capa on se fa com una argila blavosa. Hi ha dos elements que ens poden enllanar, el blau i una cova. També ens han contat cercadors d'aigua que quan cerquen aigua amb una vieta i una tomballa, etc., i doncs la vieta volla, se mou en la mateixa direcció que la vena. Però, si arriba un punt que hi ha un encreuament de dues venes, com ho saben? Perquè la vieta en revolta. I vosaltres direu, com és que han vengut aquí a l'ermita de Santa Llúcia per xerrar de cercar aigua? I doncs molt senzill, perquè molts cercadors d'aigua mos han dit que aquí, davall les escales de l'ermita de Santa Llúcia, s'hi troba una vena que du un gran caudal, du un gran bram d'aigua. Nosaltres no sabem si és vera, però el fet és que sí que mos han contat moltes vegades.